Som a Fira de Barcelona, al recinte de Montjuïc, on aquesta setmana es fa el Global Mobile Congress, el saló principal de tot el món de tecnologies relacionades amb telèfons mòbils i telecomunicacions. Ara hi entrarem, com faran probablement 47.000 visitants, que són els previstos per l'organització, durant aquests 4 dies de congrés. Aquests visitants i nosaltres ens trobarem unes 1.300 empreses de tot el món que han vingut a presentar les seves novetats i els seus productes. Aquest any les estrelles no seran els telèfons mòbils, no seran els telèfons físics fabricats, sinó les aplicacions que hi podem introduir. Tots els programes que es desenvolupen, que es creen doncs, per l'iPhone, pels Androids i per tots els telèfons doncs, d'última generació o intel·ligents. Ja som al primer dels 8 pavellons on ens dona la benvinguda Windows. Justament, dels grans noms del sector tecnològic, Microsoft és l'empresa que ha obert també el capítol de presentacions estrella del Saló d'enguany. El seu efusiu cap executiu, Steve Ballmer, ha presentat en la primera jornada el sistema operatiu per a mòbils Windows Mobile 7, l'intent de Microsoft per esgarrapar les engrunes del colossal mercat dels smartphones, amb permís de l'iPhone d'Apple i de l'Android de Google. A pocs passos hi ha l'estand d'HTC, el fabricant taiwanès que va llançar els primers models de mòbil amb l'Android integrat. Passejant per l'estand, amb tot, no hi ha cap rastre a aquestes hores del Nexus One, el primer telèfon signat de cap a peus per Google sobre la base d'un aparell d'HTC. Es va presentar als Estats Units el 5 de gener passat i se l'espera a Barcelona aquests dies. Però entre les 1.300 empreses inscrites enguany al Mobile World Congress hi ha molt més que terminals. Les aplicacions mòbils i de telecomunicacions, de fet, són el concepte que més ressona aquest any, amb tota mena de propostes i productes. Als pavellons de Fira de Barcelona hi ha des d'aplicacions enfocades al cinema fins a generadors elèctrics, passant per solucions de telemedicina com la que proposa l'empresa israeliana Aerotel en la seva tercera presència a la fira. We came here to exhibit our telemedicine and telecare solutions. The mobile solution using the cellular infrastructure in order to be able to monitor patients at their home or when they are going around. Absolutely. I think this show gave us a lot of contacts, a lot of relation we created with local organization and a European organization, and we are seeing the result of it. L'empresa de David Robin comparteix estant amb una cinquantena de firmes israelianes més, una opció molt comuna en aquest congrés per abaratir costos i concentrar l'oferta per països. Hi ha pavellons semblants del Canadà, de Finlàndia, de França, d'Irlanda i de Catalunya. Aquest és un espai del govern muntat pel Departament d'Innovació, Universitats i Empreses i el Departament de Governació i que bàsicament el que fa és allotjar a aquelles petites empreses catalanes que per primera vegada volen estar en aquesta fira. La idea és posar-los les màximes facilitats perquè puguin vendre i es puguin donar a conèixer en tot el món, i això forma part del pla TIC.cat, que és un pla d'impuls del sector tecnològic que hem llançat fa 6 mesos des del govern. És un sector que ha notat la crisi perquè ha baixat la facturació del sector com a global, la facturació del sector dels mòbils, i això ha fet que els operadors, sobretot, reduïssin inversions, i al final són les empreses les que ho han notat. En el cas de les empreses catalanes es dediquen bàsicament al disseny d'aplicatius, de noves utilitats pel mòbil, i són altament competitives perquè les barreres d'entrada són baixes i el teu mercat és global. I bé, tenim forces expectatives i esperem que els hi vagi força bé. Entre aquestes empreses que busquen el seu lloc al mercat global hi ha Barcelona Digital, que aquests 2 últims anys ha desenvolupat un sistema de navegació digital per a discapacitats, amb l'ajuda del telèfon. Doncs el que estem demostrant aquí una mica és el desenvolupament que estem fent dintre del projecte InRedis, que tracta de fer una plataforma per les quals les persones amb discapacitats puguin utilitzar el seu mòbil com a comandament de distància universal. I això és per poder controlar qualsevol dispositiu electrònic, com pot ser doncs, un caixer automàtic, una tele, pot programar la rentadora des del seu telèfon mòbil, val? El qual estarà més
específic per les seves necessitats. És a dir, doncs, si té mobilitat reduïda, arriba al caixer i pot doncs, treure diners directament sense haver d'anar al teclat. Pot estar a casa i fer la rentadora. No? Una persona, per exemple, cega, pot controlar el telèfon mòbil a través de la veu. A l'anomenat App Planet, al racó de la fira dedicat a la innovació i les aplicacions mòbils, hi trobem una altra companyia del país. Es diu The Channer, té un peu a Barcelona i un altre a San Francisco, i els seus promotors estan nerviosos per l'imminent llançament al mercat de la seva proposta, un sintonitzador de televisió per al mòbil amb elements de xarxa social. La idea és portar tota la televisió que no té cabuda a l'oferta de l'operadora a l'audiència mòbil. És, podríem dir-li long tail television, des de televisions locals a canals més minoritaris, canals d'internet, nous canals que vindran. Ara, probablement al març, podrem sortir per l'iPhone i Android, els telèfons amb Android, com el Nexus o el Droid de Motorola. I vam començar, quan érem molt, molt, molt petits, encara som petits, però quan érem només dues persones, vam començar fent una primera, li diem proof of concept, sobre Windows Mobile, i la vam pujar per debugar a algunes petites botigues i tenim usuaris de 180 països ara. Però bueno, ara verdaderament l'hem millorat i hem treballant amb el player, amb els còdecs, i la verdadera aplicació la llançarem ara. Nosaltres, nosaltres vam començar a Barcelona, de fet estem a Barcelona Activa, i ara jo me'n vaig anar a San Francisco per muntar l'empresa allà, cercar finançament, i Estats Units és el mercat principal per nosaltres. Venir aquí és poder contactar amb tothom arreu del món, des de fabricants, operadores, de Singapur, de Malàsia, d'Europa, d'arreu del món. Vaja, és brutal, és fabulós. La crisi mundial, doncs, sembla que no ha espantat la creativitat ni els emprenedors en un sector, el del mòbil, que continua tenint futur. Una última mostra la trobem a l'estand de PowerMat, un màgic carregador universal d'aparells i electrodomèstics. És una base que té tres punts d'inducció on pots posar o bé el telèfon directament i carregar-ho, o bé un dispositiu com aquest per a l'MP3 o per la càmera de fotografia o qualsevol cosa d'aquestes. Tens l'opció per casa o per l'oficina i tens també l'opció per anar-te de viatge, que ho poses en aquest estuig. I pots carregar-ho tot, la Nintendo, el telèfon, l'MP3, la càmera de fotos, tot el que vulguis, sense cables. L'únic cable que tens és el de la base, però després simplement poses el telèfon sobre la base i està carregant. Acabem de sortir de la fira amb el cap bastant atabalat, però encara ens falta visitar un altre fabricant, un dels principals fabricants de mòbils, que és Nokia, que ha decidit aquest any no participar al Congrés. Nokia, això sí, sí que és a Barcelona, però a 2 minuts en bicicleta, portada pel Dani, d'aquest recinte firal.